Després d'anys de feina i investigació entre diversos arxius, publicacions, hemeroteques, entrevistes i documentació oficial, el grup d'història Ramon Vergés posa de manifest diferents aspectes claus que cal canviar i explicar diferent de la història del Club Esportiu Europa. De forma documentada, és necessari desmentir o situar en el lloc corresponent algunes afirmacions que l'imaginari col·lectiu de l'europeisme va heretar de fa més d'un segle enrere. Entre totes les dades obtingudes i actualitzades, 5 aspectes molt importants destaquen per damunt de tot. El primer d'ells, sobre la fundació del club, no és cert que l'Europa el fundin les penyes Provençal i Madrid fent-se càrrec d'un suposat Futbol Club Europa, assumint el deute d'aquest últim i canviant-li les inicials. Per començar, les penyes que es fusionen no són Provençal i Madrid, sinó Oriental i Madrid. I la seva fusió no és entre elles, sinó que s'uneixen i passen a integrar-se dins un club deportiu a Europa ja existent i del qual se'n desconeix qui el va fundar i en quin any. Una altra afirmació que ha arribat als nostres dies és que l'Europa està fundat al carrer Sicília número 290. Això és fals. El carrer Sicília número 290 sí que va ser una seu social de l'Europa i el lloc on l'Europa signa la seva primera documentació oficial com a club inscrit al registre civil. Però el moment en el qual s'uneixen les penyes Oriental i Madrid a l'existent Europa té lloc al passeig de Sant Joan cantonada Provença, tal com proven diferents articles i el testimoni directe del porter Joan Bordoi, qui va viure aquells fets de primera mà. També s'ha dit que l'Europa comença jugant a ratlles blaves i blanques, però noves recerques en l'hemeroteca i informacions federatives fan constar que aquesta uniformitat és la segona que va tenir l'Europa, no pas la primera. Es desconeix per complet quina disposició de la samarreta i amb quins colors era la primera del desconegut i primer Club Deportiu Europa, fins l'aparició de les penyes que s'hi van unir. S'ha assegurat al llarg del temps que Rodolf Colell va ser el primer president de la història del club. Això és fals, donat que Colell en va ser el 5è. Colell sí que va ser el primer gran mecenes benefactor del club. El va acollir al bar La Roca al carrer Sicília número 290 com a seu social del club. El va registrar al registre civil i va permetre que l'Europa es comencés a fer gran. Però prèviament a ell hi havia hagut altres 4 presidents: Joaquim Gómez, Rafael Alfaro, Ramon Alonso i Vicenç Moyano. Finalment, un recent escut en forma de trencadís, rescatat dels baixos on havia tingut l'Europa la seu social al carrer Sicília, ha estat considerat fins avui el primer escut històric del club. Fotografies de l'època i documentació oficial amb un segell amb un emblema diferent, així com la data de 1912 dins el trencadís i les inicials amb les lletres R i A als laterals, fan pensar més en una obra artística regalada a Rodolf Colell com a agraïment al seu mecenatge que no pas en un escut. En cap document de l'Europa de l'època, carta o registre oficial, així com en cap samarreta dels jugadors, ha aparegut mai, fins a la data, la forma d'aquest suposat escut. El grup d'història Ramon Vergés seguirà treballant en la recerca i difusió de la història escapulada per tal d'explicar-la de la forma més acurada possible i el més fidel que es pugui amb la documentació disponible. Grup d'història Ramon Vergés. Fem història escapulada.